Vale, Arnau, avui és la visita llarga. Vale? Fins ara ha sigut com un entrenament de lo que seran els dies posteriors. Les dues primeres fèrules que has portat han fet una miqueta de moviment ja. Vale? I ara acabarem de fer la resta de moviments una vegada tinguem col·locats els attachments. Vale? Per col·locar els attachments necessitaré posar-te un aparell a la boca per separar bé els llavis i començaré a fer un preparat de les teves dents per després quedin clavats. Molt bé, Arnau. El que més et molestarà ara mateix és el fet de que pugui col·locar jo aquest aparato. Per fer aquest tractament ara no necessitem anestèsia, és absolutament indolor. D'acord? Vinga, obrim ben gros. Vale. Intenta relaxar el llavi una micona. Ideal, ja ho tenim, eh? Aquest serà el primer alineador que portaràs, que jo faig servir per veure on estan situats els atatges i poder preparar les teves dents. Això té forma d'agulla, però no tinguis por, perquè això no punxa. Simplement és per col·locar el producte que està preparant la teva denteta. Això és un preparat de la dent. Diguéssim que estem fent un gravat, creant-li una mica de porositat a la superfície de la dent, de tal manera que després l'atatge quedarà molt més ben adherit. De fet, si no fos per això, l'attachment segurament no quedaria adherit. Molt bé, Arnau, ara començarem a netejar. Molta aigua, ara, Arnau. És possible que notis un sabor, un gust com a llimona, com a àcid. Amb aquest producte blau, l'àcid, el que hem aconseguit és crear aquesta petita rugositat a la dent, que es veu com a més blanquinosa, i que ara prepararem amb una espècie de vernís. Això és el vernís, que això és el que crearà l'adherència de la superfície de la dent a l'attachment. I comencem a eixugar. Aquesta llum el que fa és fotopolimeritzar aquest producte. No és més que eixugar-lo. Anirem dent per dent, és un procés una miqueta lent. Aquesta és la fèrula que es fa servir per cimentar els attachments. Prèviament he estat posant el composite a cada una de les cavitats que estan preparades a l'alineador, de tal manera que quan ara situï aquesta fèrula sobre les seves dents, fent una miqueta de pressió pel lateral perquè s'adhereixi bé i eixugant-ho posteriorment, quedaran enganxats els attachments. Aquestes fèrules que t'he posat ara mateix ja porten els attachments que prèviament he col·locat. El que fem amb aquesta llum ara és eixugar l'attachment, és a dir, el composite, perquè l'attachment està fet de composite, i el que estem fent és eixugar-lo. D'aquesta manera queda totalment adherit a la teva dent. Si durant el tractament d'Invisalign es creu necessari haver de fer una reorientació o un replantejament del tractament, es treuen els attachments que porta el pacient i se'n tornen a posar els nous per tal de fer els nous moviments. Fai una miqueta de pressió, d'acord, Arnau? S'ha de situar molt bé aquesta fèrula perquè en funció de com estigui col·locada, si eren els moviments que es facin a posteriori o no. Perfecte. I ho eixuguem. Aquest és el moviment que farà des de la fèrula 1 fins a la fèrula 14 el tractament del pacient. Aquesta és l'evolució. Ara procedirem a treure tot el composite que hi ha al voltant de l'attachment, ja que quan hem posat la fèrula amb els attachments i pressionar, tot el composite sobrant ha quedat al voltant i escalfat contra la dent. I ara es tracta d'anar repassant denteta per denteta per eliminar tot el composite de l'attachment sobrant.